Benvinguts al Parlem d'Hoquei un dimecres més, en aquest darrer Parlem d'Hoquei d'aquest 2021, que la pandèmia ens l'està esgavellant una mica. Esperem que el 2022 no sigui el protagonista aquesta pandèmia, però molt ens temem que aquesta suspensió de partits que estan havent-hi de moment amb comptagotes, esperem que no, però em sembla que anirà a l'alça. Avui, el darrer programa d'aquest 2021, amb convidats d'excepció, dos jugadors del Noia. Us els presento ja ràpidament. A la meva esquerra, el Jordi Bargalló. Jordi, benvingut. Bones. I ben tornat a Catalunya, a Sant Sadurní i a casa, merci, no? Merci, molt, molt content. Quants anys has estat fora? Un monton. Ja no saps ni tu, monton, no? Ja ni me'n recordo, m'he descomptat. No, jo comptava que era com vaig marxar amb 22 anys, pocs, 22 anys cap a la Corunya i he tornat amb 41. Però vinga, déu-n'hi-do, una pila. Gairebé 20 anyets. Sí. I a la meva dreta, el Toni Salvador. Un és l'experiència i la veterania, l'altre el futur. Toni, benvingut. Moltes gràcies. 19 anyets. Sí. Ja tenint més protagonisme amb el Noia. Per sort. Sí, suposo que content, no? Molt, molt. Molt content. Es deu aprendre molta cosa, no?, al costat del Jordi i companyia. Molta. Sí, cada dia també, el tenc aquí davant, ara que li poso un compromís. Home, ara anirem parlant amb ells dos i a la meva dreta el Jaume Boquera. Jaume, benvingut. Bona tarda, home. Escolta'm, me'n vaig a Sant Just i el primer que em ressalten del programa, un aficionat de Sant Just, és "I a mi me gusta el Jaume Boquera ese que habla del Noia". Home, Jaume, bueno, escolta'm. Ja tinc un fan, què més vols? Però saps per què em va ressaltar? Que no, però no puc parlar perquè se queja de los árbitros. No puc parlar dels árbitros. No, no, ets lliure de parlar, escolta'm, només faltaria. Malauradament els àrbitres... És una feina complicada, difícil, i amb el hockey que vivim avui dia, ràpid i amb molt de més contacte com no pas fa uns temps, doncs la veritat que costa molt. I és més fàcil culpar l'àrbitre que no culpar un jugador que el tens al costat i que hi parles cada cap de setmana. No, els jugadors es poden equivocar, però vull dir, els àrbits, hi ha d'haver... Aquesta llei de la compensació no té per què ser-hi. Jordi, Toni, ara que parlem dels àrbitres, vinga, va, fer una pinzellada. Evidentment, que als jugadors tampoc no us agrada massa parlar, no? No, jo estic enfadat, eh? Jo estic enfadat, comencem malament, no. Jo crec que és el que diu ell, és superdifícil. Nosaltres no els hi posem gens fàcil, perquè si podem treure profit d'una cosa, d'una trampilla, l'intentem fer pel bé nostre. I tant. Però jo sí que estic una mica enfadat amb això de les targetes blaves, perquè estàvem a Portugal, que no n'hi havia, no hi ha acumulació de targetes blaves, i et diuen, no, és que el futbol sí que l'igual, amb moltes grogues tens un partit de suspensió, sí, però el futbol per rearbitrar els partits. O sigui, si jo estic demostrant que de les quatre blaves dues no són, és que no són inexistents, me'n podria haver ensenyat moltes més, però que aquelles dues no són, doncs que es pugui rearbitrar. I si no, doncs anul·lem les targetes blaves i ja està. Ja em sento prou penalitzat per haver perdut tants minuts a... Ara que parles de blaves, mira, el Toni, en tu quantes blaves t'han ensenyat en la teva carrera? De jove, no? Perquè el primer equip, poques, no? Comptades amb una mà, molt poques, molt poques. Doncs aquest dissabte, ara parlem del partit amb el Deportivo Liceo, dues. Sí, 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 sí. Home, quan les veus, la veritat, Jaume, alguna dubtosa, eh? Dubtosa, sí. No, Jaume? Totes dues. Jo no volia dir tant, eh? Totes dues dubtoses. Si te les mires... Bueno, no. I a més, bueno, amb la gravanda, que és el mateix àrbit. Sí. És el que passa. Potser amb el Jordi no els hi havies ensenyat. Ara ho has dit, ara ho anava a dir. O amb Xavi, bueno, amb Xavi Costa potser sí. Bueno, però vull dir, amb jugadors més veterans mitjans, no, però amb el jovent és més fàcil. Exacte. Com aquell noi, el Nahuel, que va sortir i dues pilotes. Exacte. Que va tocar de seguida falta seva i amunt. I una blava també, no? No li van ensenyar? No, Nahuel precisament no. Però un penal sí que li van ensenyar. Quan surt el jove, de seguida descarrega. Això es palpa, Toni, es palpa... No, a vegades sí, vas a una disputa i sempre és més fàcil, vulguis o no, sempre és més fàcil pitar un veterà que un jove, perquè jo al final no em queixaré, saps? Però en canvi, si pites a favor meu, doncs potser. Però bueno, les blaves... La primera sí que ho podia ser, perquè vulguis o no, és una disputa i potser guanyar la posició i això... Se'n va, no? I el grau... Sí, però jo tampoc li faig gran cosa com perquè... Però bueno, però pot ser-ho, però la segona sí que... Diu que el vaig enganxar, però és impossible, perquè jo estic per davant i és impossible que l'enganxi, però bueno... Bueno, Jaume, parlem d'aquest partidàs, tenim dos dels... Bueno, un, perquè Jordi, no vas poder jugar. No, jo estava allà, encara vaig patir més. Vaig portar un dia d'una mala llet de no poder jugar, però la veritat que vaig disfrutar molt amb els companys. I tant. Estic superorgullós de la feina que van fer tant el cos tècnic com ells. Es va posar a partit molt difícil, però la veritat que van seguir treballant, picant pedra, seguint l'estratègia, i és per treure's el barret. I tant. Ja els hi vaig dir que estàs superorgullós dels meus companys.
Jaume, explica'ns una mica el partit. Ara parlem amb el Toni, que el va viure en directe, però també, ja ho sé, que evidentment jo destacaria l'Eloi, però tot l'equip també, perquè evidentment l'Eloi sense l'equip no farà res. El Blai a la porteria també va fer un molt bon partit. Però clar, quan un jugador marca 5 gols i davant d'un Deportivo Liceo, home, no sé, francament. Jo diria que no els havien fet aquesta temporada 5 gols ningú. És per destacar. Però bueno, per destacar. La veritat que sí, no. Jo els destacaria tots. Més començant, no hi ha Roc Pujades, no hi ha Jordi Bargalló. Mm. Una alegria, Adrià Ballar, que es per tornava ser? A posar els patins, sí. Sabien que no jugaria, però jugar, estava allà i tornava a bellugar. La veritat és que tot això ja... davant del Liceo semblava que, esclar, et faltaven peces fonamentals, per dir alguna cosa, i jo crec que Blai Roca va estar inconmensurable. Els gols que li van fer van ser quasi tres arribades sol del contrari. Esclar, quan te jugues un 1 contra 1, pot passar. Eloi Mitjans, ja ho has dit tu, va estar encertadíssim, molt aturada, cosa que el Liceo no va estar per culpa del Blai. I el que destacaria més va ser el cos tècnic amb un quadre a la segona part que els hi va fer molt de mal, els va desquiciar, no sabien com intentar-ho i quan ja faltaven 2 minuts arriba aquella possibilitat, bueno, arriba la jugada que poden fer el 4-5, ja semblava que havien guanyat la Lliga al Liceu perquè es va alegrar moltíssim. I llavors va arribar, a falta de 40 i escassos segons, el cinquè de l'Eloi Mitjans, perquè si n'has fet 4, per què no en pots fer 5, no? I un xut, pues, una mica Carles Grau tapat, però francament el deliri del públic, tots contents, evidentment es havia guanyat un punt que quan comences el partit amb les circumstàncies que tens, la cosa no és com esperaves. I la mitja part 1-4, doncs encara menys. Sabies que podies lluitar, però quan se't posen 1-4, veritablement va ser complicat, però bueno, va sortir una altra vegada més l'ADN Noia, i ja ho diuen, que quan jugues contra la Noia surten per on de sigui, i aquesta vegada va tornar a ser així. I fins a l'últim segon no ho tens mai lligat. Toni, tu que vas viure el partit a plena pista, com el vas viure? No, molt, molt intens, amb molt, molt bon ambient al pavelló. I bueno, com bé ha dit el Jordi, s'ha destacat molt l'actuació, tant de tots els companys que no ens vam rendir i vam seguir fins al final, tal com de l'estaf tècnic, que hem estat tota la setmana treballant per tal de minimitzar el perill que ens pugui generar el Liceo. I en general, en defensa, la primera part vam acabar 1-4 perdent, però tots els seus gols van ser per fallos nostres que els vam deixar, perquè en general el 4x4 estàtic, tant en zona com en individual, tampoc vam tenir la sensació de perill, i tots van ser fallos nostres. I a la segona part no vam tenir aquests fallos, i va ser quan nosaltres doncs, vam estar més encertats i els vam poder atrapar al marcador. Jordi, tu ja us dic, no? Des de la grada, suposo que es deu viure amb més nervis, evidentment. Patir, els de darrere em anaven dient, seu, i no puc seure, aixequeu-se tots, al final animar, saps? No, però bé, la veritat que va ser una passada, i dic, ressaltar això, no? Que amb un 1-4 seguíem fidels a el que havíem marcat i és un equip que és molt solidari, és una pinya i anem tots a una, i a part a l'Ateneu com estava, que se fiquen els pèls de punta, doncs la veritat que anem en bona línia i anem enxufats i amb ganes de fer coses grans. Home, mira, la bona línia és, a veure, a banda d'aquest Barça, el Pere Vàries quan va venir aquí ja ens va dir que, bueno, que clar, no hi ha massa lliga, de moment sort que hi haurà el play-off que almenys no tindrà, si no ara ja pràcticament tindria la lliga a la butxaca, no? Amb 12 de 12. Els estem donant avantatge. Sí. Però sí que una mica aquesta temporada podeu lluitar per aquesta segona plaça, no? És una mica l'objectiu, podria ser. Ara bueno, per ara el Liceo està en 29, Lleida 24, vosaltres 21, amb un partit menys que juga aquest dimecres, no? Però es pot lluitar, no? Nosaltres des del començament de temporada diem que no renunciem a res, no? Anem passet a passet, el Caldes ara és el nostre màxim rival, que no serà fàcil, és un equip que juga molt bé, porta molts anys jugant junts. Nosaltres potser hem de tocar una mica peus a terra després del bon partit que vam fer l'altre dia, no? I posar-nos el mono de treball, no despistar-nos, sumar de 3 en 3 i no renunciem a res, no? Ni segon lloc, ni primer, ni play-offs, ni copes, anirem a per totes. Clar, és important, Jaume, el partit d'aquest dimecres a Caldes, perquè, clar, ser cap de sèrie per la Copa del Rei encara no està assegurat, diguéssim. No, falta una victòria a Caldes, sí que te'l dona, però, bueno, faltarà aquests
3 puntets, o sigui que la darrera jornada ja és l'any que ve, te'n vas a Madrid, però bueno, s'ha de lluitar, primer s'ha de sumar a Caldes i després ja en parlarem. Que el cap de sèrie de la Copa, evidentment, dona molta, diguéssim, entre cometes, avantatge. A la Copa sempre hi ha sorpreses, però si ja esquives Barça i Liceo d'entrada, ja és, sempre és millor, un afegit. No? Sí. Jordi, tirem enrere. No molt enrere, no perquè de jove marxes, te'n vas primer a Corunya? A Corunya, a Corunya, sí. No? Allà estàs unes quantes temporades. Sí. Estic 4 anys, després les coses no acaben de funcionar molt bé, vaig 2 anys a Igualada i després me'n torno a la Corunya ja la resta d'anys i els últims 5 anys a Portugal, a Oliveirense. Què tal a Portugal? Fantàstic, va ser una experiència molt, molt xula, es viu molt l'hoquei, com a mínim l'època que vaig estar jo ja era una passada, no? És com tornar 20 anys enrere com estàvem en les pistes aquí, amb molta passió, amb molts equips ficant-hi molts diners, exacte, que això fa que pugi molt el nivell. I és un país que és molt petit, de punta a punta, de Porto a Benfica estan a 300 quilòmetres de Lisboa, i això fa que estigui tot molt junt. I a part, li juntes que són una gent molt, molt passional i que l'esport allà, el hoquei, és molt seguit, però el fan molt per la televisió i tot així, doncs es fa un caldo de cultiu que per jugar allà és un luxe. I deies l'Ateneu que estava guapo aquest dissabte, allà a Portugal la majoria de pistes estan espectacular. Sí, però jo aquest any, no sé si és perquè venim del coronavirus, estic veient com un ambient també bastant maco a totes les pistes, no? La nostra sí que estem enganxant a molta gent perquè fem un hoquei atractiu, hi ha molta gent de la casa i ho notes perquè la gent pel carrer te para i et diu, hòstia, lo contents que estan, no? Però jo crec que, per exemple, a la Lliga Catalana va haver-hi molta gent a Voltregà, nosaltres vam organitzar la Supercopa d'Espanya, també va haver molta gent, i jo penso que mica en mica ens podem anar animant i podem anar pujant això perquè estan veient bons espectacles. El teu retorn a Sant Sadurní a casa estava cantant, no se sabia quan, però estava cantant, no? Tornar a casa és el millor que podies fer, no? Sí, tant, sens dubte, jo tenia moltes, moltes ganes, va ser així quan allà a Portugal em van dir, escolta, et donem 5 anys més de director esportiu, i em vaig espantar una miqueta, no? Vaig pensar una mica, vam pensar amb la meva dona, amb la família, que potser era el moment de tornar, vaig despenjar el telèfon, truco Presi, escolta, Presi, que hi ha la possibilitat aquesta, i res, en 2 minuts ho vam tancar. Els agraeixo moltíssim l'esforç que facin, perquè jo estigui jugant amb el Noia i per mi és un honor terrible. Toni, i per tu jugar al costat del Jordi? Un honor. Un altre honor, no? Sí, no, perquè ara no ets conscient, perquè ja és un mes de l'equip i com ha dit, ja convivim cada dia, però sí que, clar, quan t'hi vas a pensar, és un jugador que jo, clar, quan era molt petit ja estava guanyant amb la selecció, guanyant amb el Liceu i tot, i el mirava per la tele i flipava, i ara tindre un equip, ni que ara mateix no ho valori del tot, t'hi vas a pensar i dius, hòstia, saps? Toni, tu puges a la base ja del Noia o no? No, bueno, vaig començar de petit al Torrelavit, després vaig anar al Sant Josep i era a l'avió infantil, vaig pujar al Noia. Al Noia. Sí. Ara aquesta és la teva tercera temporada, no? Podríem dir que amb el primer equip o no? Sí, sí, sí. Sí, sí. Vaig començar amb la Pere Vàries abans que arribi el Ferran, després amb el Ferran i ara aquesta. No et preguntaré quina diferència hi ha entre el Ferran i el Pere, i així no et poso entre l'espasa i la paret. Però evidentment el que està clar i és evident és que amb el Pere, sigui per tu o per ell, has fet una explosió, cosa que la temporada passada no vas tenir tant de protagonisme amb el Ferran, no? Exacte. Bueno, jo amb el Pere ja va ser qui em va fer pujar, que estic molt agraït, i quan va marxar, bueno, no, el Ferran no tenia confiança en mi o el que fos i no vaig tenir els minuts, i abans de començar aquesta temporada, bueno, el Pere em va dir això, que si m'ho treballava i m'ho mereixia i veia que era capaç, doncs que em tindria oportunitats, i vaig decidir, doncs, acceptar-ho, i bueno, i s'han donat unes circumstàncies que he tingut oportunitats i les has aprofitat. I a seguir treballant, sí. Jaume, què diríem, no? Ho estem dient setmana rere setmana, l'explosió. Jo sempre recordaré el partit de Calafell, després de la targeta de Xavi Costa. Va haver de jugar tota la segona part, no va fallar cap passe. Allò que sortigués el Toni a lluitar aquella segona part era un meló per obrir, sempre ho he dit, sempre ho tornaré a dir, i el meló, jo crec que és de categoria. Ara falta que la categoria segueixi mantenint-se. Clar, no ha de ser una flor d'una temporada, sinó que ha de seguir treballant, que és el que li toca. Jo crec que té encara
Molt de recorregut, sí. No, Jordi? Dinou anyets. Aquí els pogués tenir, no? Si us pillés. No, no, deixem dir-te que el meló era per vosaltres. Nosaltres que el veiem entrenar sempre, sabem que des del primer moment, com tots els altres joves que tenim, lluiten moltíssim, tenen qualitat i van seguint una mica la línia que anem marcant i tenim plena confiança en ell. No per res, perquè ell ens ho ha demostrat i és un noi que és molt constant en els entrenos, és un espectacle. Jordi, segurament que no n'hi havia masses, però hi havia alguns detractors d'aquests que deien al començament de temporada, ara segurament que tots estaran calladets els que deien, home, fitxar un jugador que es digui Jordi Bargalló, amb 41? 41, jo et posava 41. 42, 33. Vaig venir amb 41, jugant com ho saben, 36. És igual, però amb 40 anys, no? Sí. Clar, hi havia gent que deia, home, està tapant la possibilitat de joves que puguin pujar. Ara, aquests que t'han vist com estàs, estan calladets. A mi no m'ho van dir. Si t'ho van dir tu, a mi a la cara no m'ho van dir. A mi algú m'ho ha dit, jo, no masses, t'ho dic jo, algú. Jo el que he rebut... Que segur que si ara els veiés, no dirien el mateix. Vés a saber. Jo el que puc dir que, per dues bandes, jo em sento superbé, tothom em dona un feedback superpositiu i estic encantat. Ho vaig pensar jo també quan em lesiono al calentament abans de Palafrugell, vaig dir, ostres, no pot ser que tingui tanta mala sort, ho vaig passar fatal aquelles dues setmanes que no vaig poder jugar. I, bueno, ocupar forats. Jo crec que el Noia té una plantilla que ha de ser supercompetitiva i jo crec que tots els que estiguin qualitat tenen lloc i els joves, si són bons, està demostrat i tenen constància, acabaran sent. I no, a vegades els forats no els tapem els més grans, els tapen els que són de 25 anys i no acaben de rullar, potser, no? Quanta corda tindrà el Jordi Bargalló? No ho sé, intentarem com a mínim acabar aquesta temporada. Físicament estàs bé, però ara t'has recuperat. Sí, em trobo genial. Sí, va ser una tonteria que a part no m'havia passat mai. Va ser com vam començar amb la tendinitis aquí al turmell. Vaig voler forçar molt els entrenos, perquè els entrenos és el fruit i nosaltres entrenem moltíssim. Moltíssim, amb el Pere entrenem moltíssim, una intensitat molt alta. I em vaig descompensar tota l'altra cama i jo que anava tot eufòric allà per la Forger i amb quatre cafès a sobre i amb unes ganes de menjar-me la pista, pues, fent un estirament tonto, pues, vaig tenir una rotura que no havia tingut mai, un trencament. Bueno, paciència, creuar els dits, apretar les dents i estem perfectes. Sí, home. Sí, una mica amb el que deies. A mi em deien, Jordi Bargalló, si us vindrà aquí a retirar i la feina que hi haurà. Jordi Bargalló, si el coneixes una mica, saps que no es ve aquí a retirar, que vindrà a sumar a contribuir, a fer molt exacte. Per l'equip d'on va néixer, està claríssim. Evidentment. Mare, deixa'm dir-te que els meus amics m'apreten moltíssim, que sí, que ja sóc gran, que no sé quantos, però no. Sí, són cabrons. Són exigents. Però segurament que els hi deus callar la boca, no? Estan bastant calladets. O sigui que la cosa està anant molt bé, però m'ho diuen així per xinxar-me aquestes coses, però la veritat que sí que... Jordi, tinguis l'edat que tinguis, perquè jo posava 42, m'has dit que no, 36, 41... No tenim clar. Exacte, ja ho buscarem. 11 golets, de moment, i no has jugat tots els partits... No llences penals, perquè clar, el Noia hi ha tants llançadors de penals, sobretot el Xavi Costa, que n'has llançat un de dos, no? Si no tinc mal entès, sí, la federació ho ha posat bé, perquè a vegades s'equivoca amb tot, no només amb l'edat. De directes te n'han deixat... M'han deixat fallar-ne una, no? Quan tens un Eloi que ho està enxufant tot, qualsevol hi atreveix. I quatre blaves. Vaig rècord de blaves, em sembla. A Portugal també n'ensenyaven tantes de blaves o no? No gaire, potser al començament sí, veies que clar, has d'anar veient els àrbits com són, tornar-los i ara els he perdut una mica la mà encara, saps? Quan jugava aquí a la Corunya ho tenia una mica més per mà tots i ara m'han perdut una mica la mà. Sí que ara el nivell aquí és d'ensenyar més blaves que temporades enrere, perquè n'hi ha, ja et dic, n'hi ha unes que a vegades són empitats simulacions, és una cosa que faig jo no tirar-me, saps? Igual m'he caigut, però tirar-me no m'he tirat. Però al començar la temporada també patíem, Jaume, que ho comentàvem molt, dèiem, com comencin a advertir tant que simulacions o protestes també, els partits s'allargaran dues hores i mitja. La cosa s'ha calmat. Semblava que s'anaven allargant. Sí, no? I el tema dels penals i les directes era que quan els xutava jo és que no hi havia ningú més. Tots aquests que deies, els d'allò estaven... Perquè han passat, a part que estem molt bé a la classificació, han passat moltíssimes lesions. Han anat a partits amb 4 jugadors, amb 5 jugadors, i és una constant que quan nosaltres tenim ganes de ser-hi tots per tornar encara a donar, si pot ser, un punt més encara. Toni, 5 golets has fet, no està malament, no? Sí. Un al Palau Blaugrana, l'últim, per tant, està molt bé, no?
i les dues blaves les últimes amb el Liceu, no? És una mica el teu bagatge, però bueno, en molts minuts, això sí, comptant amb el Pere, satisfet, no? Fins ara, de moment... Molt, la veritat és que estic molt content de l'oportunitat i la confiança que em transmeten tant el Pere com els companys, sobretot, que sempre intenten ajudar i donar-me consells. I, bueno, això dels gols, bueno... Van venint, no? Jo tampoc sóc molt golejador, jo potser, jo què sé, estic no sé quants partits sense marcar i de cop, no sé. Sí, sí. Home, Toni, però què se sent marcar al Palau? Home... Home, doncs molt content, no? Mai havia jugat al Palau. Per si ho i de cop et trobes allà i marcant... No sé. L'empat a dos? No. No. Quin era? El 2-1 o...? El 3-2. Sí, el 3-2. 3-2. Sí, sí. Molt content, molt content. Home, si veiem els resultats fins ara, la trajectòria és boníssima de l'equip. A banda d'aquest inici a Palafrugell, empat a dos, i després aquesta ensopegada amb el Manlleu a casa 3-4, després, home, és per treure's el barret, no? Dèiem, a fora les dues victòries i l'empat a Lleida, a casa tot victòries fins ara amb el Liceu, aquest empat, home, el balanç de la primera volta boníssim. Jo crec que sí, que és bo, no? És bo perquè estem, et dic, a sobre estem tenint molts problemes físics amb gent que no està, amb targetes, i la gent està donant el callo, l'equip està creixent molt, i potser els resultats són bons, poden ser millors, però vull dir, la sensació que tenim de jugar, de dominar el partit, de ser superiors, és important i estem marcant un nivell que volem seguir. D'aquí s'aprèn més, del Jordi, de l'Eloi, del Xavi... De qui s'aprèn més, Toni? De tots. Sí, perquè atendeixes un que ensenya bastant, em sembla. Sí? Sí, un que porta un braçalet per aquí. L'Aleix Esteller. Home, l'Aleix és un veteranillo que... Ensenya o no ensenya, Toni, l'Aleix? No, la veritat és que tots es porten perfecte i t'intenten ajudar al màxim. Hi ha un companyerisme al vestuari que és molt positiu. L'Aleix el que té bo és un bon diàleg, una bona xerrera i sempre veus que està xerrant amb els àrbitres, allò... I té un punt de sacrifici, per exemple, el dissabte passat, per ressaltar-lo, perquè ell no va estar en condicions d'entrenar tota la setmana i va fer un superesforç, va aguantar, i part de la veterania aquesta que diu, mira, jo estic per treure aquests minuts i fer aquestes coses, i va treure les directes, i va treure... O sigui que una vegada es treia amb el barret, també. Meritori. Escolteu, això de que no... aquest any veurem al gener si es fa alguna cosa, que no hi hagi Lliga Europea... Sí. Amb els jugadors, no? A Pere també li sabia greu, no? És llàstima, no? És llàstima, perquè els anys passen, ja ho feia. No podem dir, llavors sí que hauré de seguir jugant. Ja n'has jugat moltíssim. Però nosaltres esperem que sí, que la situació del coronavirus i així ja és difícil i sobre no ens posem d'acord amb els quatre que som amb l'hoquei, que això sí que ja és més trist que l'altre, però l'altre és una pandèmia mundial. I, bueno, esperem que puguin fer alguna cosa i que puguin fer alguna cosa en condicions. No sembla una mica això de l'hoquei, sempre tot una mica a correcuita, com l'europeu, que no m'acaba de sortir massa bé, amb els calendaris. Ara s'ha jugat una intercontinental sense jugadors només, amb equips només del continent, o equips portuguesos. Es fan coses una mica que ens agradaria que sigués una mica més unificat tot per seguir una línia, no? Sembla que cadascú agafi l'hoquei quan li interessa, hòstia, doncs Porto i l'altre que era l'Sporting. Es fan un intercontinental entre ells i els argentins no venen o no venen els... Sembla una mica que haurien d'anar més tots a una, perquè ens agrada l'esport, que som tots els que estem aquí, doncs sí que volem grans partits, però volem que les coses es facin bé i donar valor al nostre esport, que en té molt. Per cert, Jaume, el 2 de gener aquí a Vilafranca es fa l'hoquei sobre rodes, el Jan Petit, i la selecció catalana ja està seleccionant, no, Jordi? Estic. No, està bé, no? M'ha enganyat un altre, eh? Sí. El Jordi Camps, tu i el Roc també, em sembla? Del Noia som jo, el Roc i el Blai. El Blai també, exacte. I jo. Exacte. Bé. Bé. Amb aquests partits sempre són... Ens ho passarem bé. Són bonics i divertits. Sí, sempre és una cosa solidària. Exacte. Que és l'important, no? La Fundació Joan Petit, que és una causa molt maca que aquest any s'ha fet aquí, que ha sigut tot un èxit, doncs... S'ha d'apujar aquestes coses. Escolteu, deixeu-me fer una petita pinzellada, perquè estem acabant, ens queden dos minuts, de la Plata Sud, suposo que també les seguiu, no? Els altres grups, aquest any, sembla mentida, eh? La setmana passada teníem el Jordi Graell a destacar amb el Vendrell, doncs Vilafranca i Vendrell, els dos líders, el Vendrell amb un partit més que el Mataró, però és admirable i meritori
No sé com ho veieu, home, sempre que pugessin equips a la comarca sempre hi ha més ambient, no? Una xulada, jo quan veia els play-offs aquests de l'any passat que pujaven ens va sortir tot malament, ens tocava anar a Palafrugell i al costat de casa, derbis, i es va veure ahir, per exemple, amb el Calafell-Reus, que el pavelló estava guapo. Nosaltres ens encantaria que pugés al Vendrell, però són les pistes que hem jugat de petit, que sempre hi ha el derbi. I això es va per l'hoquei. Però té bona pinta, no cal que ho desitgem, que sembla que té bona pinta, que va molt bé. I el Vilafranca, que bueno, sembla que hagi de fer un mà-mà amb el Taradell, que s'està revifant ja, aquest Taradell que també té grans jugadors. Però aquest Vilafranca, que va treure un punt important de Sant Just, una pista complicada, amb un golaç de Xavi Aragonès, no sé si l'heu vist, però un Xavi Aragonès que va fer l'empatadors, bé, està en ratxa el Xavi. No sé si heu vist alguna cosa. Sí, jo l'he vist, Toni. Sí. És una gran jugada que fa un golaç, personal, pam-pam, es desfà d'un, de l'altre, el clava i amb el porter, quan és davant, l'enganya, li marca i li posa suaument. A vegades, està enratxat. A vegades fas gols que són de ratxa i a vegades és bo, com és el cas del Xavi, que és molt bo, és un noi que té un petit, se li veu amb la jugada aquesta, ho té tot. Té petita la intel·ligència per passar el lloc i després té molta definició. Senyors, que a vegades ja ens ho diuen, 30 minuts són molt curts, podríem estar xerrant molt més. No ens hem deixat masses coses que volíem comentar. Les estadístiques podrien ser millor en general d'equip, podrien ser millor. El Noia en penals a favor, en faltes directes a favor, ha estat altres temporades millor. Aquest any, tot i tenir l'Eloi, com a equip no estem entre els primers. Però bueno. Les farem quan les haguem de fer. És que hem de passar una mica, hem d'anar una mica tapadets. Ens guardem el play-off, Jordi. Vinga. Escolteu, Jordi. Home, jo crec una mica que amb el joc que fan estan fent molts gols aquesta temporada. Sí. Que n'hi fan alguns més dels que potser... Però bueno, estan fent molts gols, que la temporada passada no se'n feien tants. Sí, sí. Bueno, ADN s'ha de tindre en compte. I Pere Vàries, equips. Jordi, tota la sort del món, ens alegrem moltíssim que hagis tornat a casa i esperem que, no només aquesta, que tinguis corda per més, home, ja per més temporades. Ja ho veurem, moltes gràcies. Sí. Gràcies, Jordi. I Toni, bé, si et quedes a Sant Sorní, que no sé si et plauran les ofertes, si et quedes a Sant Sorní et seguirem veient les següents temporades. De moment per aquesta, tota la sort del món. Moltes gràcies. Jaume, mentre, la sort perquè... Mentre no comenci a aprendre portuguès, tranquil. Ja té temps. Dimecres, l'últim partit de l'any a Caldes. Pista complicada, veurem què passa. Bueno, si juguen molt tots dos, però bueno, jo crec que les sensacions del Noia són bones i que s'ha d'anar pels tres punts claríssimament. Doncs vinga, bones festes. Igualment. I a vosaltres també. Igualment. I a vosaltres també, per seguir-nos cada dimecres. Ja no tornem. Fins després de Reis. Estarem unes tres setmanetes allò amb el Cuc, sempre a la guait d'aquest esport que tant ens agrada, l'hoquei patins. Que passeu bones festes, cuideu-vos i sobretot vigileu amb la Covid. Adéu-siau.